passa a la Kaiser. Amb la A, nom de l'equip actual del Kaiser. Argentona. Correcte. Amb la B, denominació del segon equip de l'Argentona juvenil. B. Correcte. Amb la C, líder escollit per un equip de futbol. Em pots repetir, sisplau? Amb la C, líder escollit per un equip de futbol. Capità. Correcte. Amb la D, nom del segon entrenador de l'Argentona. David. Correcte. Amb la E, nom del qui fa perillar la plaça del Kaiser. Si no és ningú. Ah, l'Eric. Eric. Xori. Correcte. Amb la F, esport al que es dedica professionalment al Kaiser. Futbol. Correcte. Amb la G, insult més dit pel dit. Gilipolles. Correcte. Amb la H, jugador preferit del Kaiser. Hunterar. Correcte. Amb la I, selecció campiona del Mundial. Itàlia. Amb la J, capità de l'Argentona B. Passa palabra.